penso que la meva pallassa em va triar a mi. Vull dir que jo no vaig triar ser pallassa, sinó que no podia ser una altra cosa. Jo veig que el país del sí, i a mi m'agrada molt viure al país del sí perquè el sí avança. Sí i... Vols cantar? Ostres, sí! I ballar. Igual que jo volia era ballar, però si dius no, ja ho atures tot, perquè l'humor és molt capritxós, tu rius del que coneixes i et reconeixes. I llavors era una manera, el circ, de veure els horrors. I mare meva, quina societat més perversa, no? Però és que ho som així. No ho volem per nosaltres, però volem veure-ho des d'un forat. Tothom és útil. A tothom li falten les dues cames. Què? És una altra realitat. Per sort no tothom servim per tot. Tots tenim el punt del diferent, no? En el fons el que vols com a pallasso és que t'estimin. Que t'estimin. I, per tant, si t'estimen és que estàs integrat. I els pallassos som això, els diferents. I això és que anem bé. Si tu pots riure, i plorar és l'altre, Vull dir, el perillós és el bloqueig, quan trobes gent que no ni riure ni plorar, ni com un bloc. Quan amb alguna... hi ha algú amb una discapacitat, sents el riure a llocs on normalment un públic majoritari no riu. I et dona moltes pistes, no? Perquè has tocat un altre clic. El que em fa més ràbia és no poder treballar amb normalitat a casa. Jo dic que el circ a Catalunya, ostres, està més potent que mai, amb companyies fent espectacles superbonics, girant per tot el món. No només de pallassos, de circ en general, i a casa no els estem disfrutant. Amb la Julieta Massina, que m'hauria agradat molt, l'admiro molt, jo què sé. Però la veritat m'agrada fer-ho amb gent que pot venir a casa, que m'agrada la gent, clar, la gent que ja no hi són, me'n recordo, i els meus, la gent que he estimat, que he conegut, que viuen a la meva memòria, els recordo, però fer un tallat amb tothom que vulgui venir a casa.